sumar una diana més d'aquestes que em porta ja em porta 17 gols. Avui Javi Gabert no ha pogut fer tampoc el gol número 66, tot i que ja ha estat ben a prop, el 24 de la primera part, quan ha tingut una gramatada amb el cap que l'ha enviat al travesser. Javi, aquella ocasió hauries pogut canviar el signe del partit, oi? Sí, segurament, si aquell remat entra, doncs estaríem parlant d'1-1 i tot el partit per davant per demanar què passava i segurament seria un altre partit. En línies generals us ha superat el Cornellà. No heu acabat d'arribar, no heu tingut fluïdesa. Sí, en línies generals s'ha vist que el Cornellà és un equip que tothom sabia des de la tornada d'1 que seria un equip per estar dalt i ha vingut aquí no sé quantes baixes de jugadors molt importants i ha sortit amb un equip molt bo, amb un gran plantejament, crec, i ens ha superat en moltes coses i a nosaltres ens ha costat molt apropar-nos a la seva porteria. Jo deia durant la transmissió que potser arribeu una mica ja saturats en aquesta part final de temporada, ho veus així? Saturats? Fosos, no sé, a nivell mental, físic, una mica de tot. No crec que sigui així, perquè quan tu estàs en la situació que estem ara nosaltres de lluitar per ficar-nos a dalt, les cames tinen soles. És molt diferent arribar a tots 7-8 partits sense cap possibilitat de res, arribar com arribem nosaltres, que si guanyàvem ens ficàvem allà i ho sabíem, i no crec que estiguem... No crec, en el meu cas jo no em sento força en cap... Javi, el partit d'avui número 101 com a jugador del Palamós, el Centenari va ser millor, es va guanyar el camp del Masnou, arribar a 101 partits, però suposo que t'omple d'orgull, no? Sí, està clar que t'omple d'orgull, però bueno, això són xifres que després cadascú pot mirar, però l'important avui, més que jo fes 101 partit o 224, era intentar guanyar i intentar treure els 3 punts i crec que marxem una mica decebuts perquè avui podíem haver fet un pas endavant i com ha dit el seu entrenador, estem a 5 punts una mica de la zona i a veure què fa l'Escó. Haurem de lluitar aquests últims 7 partits, 7 em sembla. Haurem de lluitar els últims 7 per intentar donar-ho tot i intentar ficar-nos allà. Javi, el calendari us ha posat les coses molt difícils, sobretot pel que fa als partits de casa. Aquí és on passarà el playoff, segurament. Sí, està clar que quan venen equips grans a casa, que se senten, normalment tots els equips bons se senten còmodes en un camp gran, perquè tothom sap jugar, tenen qualitat els seus jugadors, és fàcil que per ells venir aquí sigui molt més còmode que anar a un camp molt petit com Cerdanyola o Montanyesa. I és normal que vinguin a Cornellà i t'agafi la posició, te superi en moltes coses, és totalment normal. El Cornellà, el que he dit, és un equip que està fet per estar dalt i amb 5 baixes superimportants crec que avui ha sigut superior a nosaltres. Javi, el més important és que a efectes de classificació, de moment la cosa no varia gaire. Falta veure què farà l'Escó, que juga a partir de les 7 de la tarda, Escó-Manlleu, però els 3 perseguidors de la quarta plaça, és a dir, Terrassa, Rubí i vosaltres, heu punxat aquesta jornada. Sí, no, està clar que ja sabíem que Terrassa i Rubí havien punxat i que el més important, en definitiva, no hem de mirar nosaltres, ens hem de mirar nosaltres i si nosaltres fem el que hem de fer i veurem els punts que hem de treure, crec que les últimes dues jornades estarem allà lluitant i avui no ha pogut ser i el Cornellà s'ha de felicitar perquè crec que ha fet un bon partit i el que t'he dit que en moltes fases del joc i en molts aspectes ens ha superat. Gràcies, Javi.